Què et passa pel cap als 15 anys per afiliar-te a un partit polític? Ui, me passaran pel cap moltes coses, no? Però sobretot me venia de família. En ma casa la política era un tema central. En realitat jo ho portava incorporat, no és que me passava pel cap als 15 anys, sinó que ho portava incorporat. I jo sobretot portava incorporat una cosa, i és que a mi me sublevava la injustícia. El patiment humà a mi me sublevava, me va dur a pensar que la política era l'instrument per a solventar aquestes coses. Si et pregunte per la teva professió, et sents més identificada com a política o com a advocada? Realment me costa triar. La meva professió com a tal és la d'advocada, jo me sent molt identificada en la meva professió. Si jo tinc que dir, si a mi me pregunten quina és la teva professió, jo diria advocada, però la meva vocació política també pesa molt, no? Entonces, si bé jo entenc que la professió és el treball que tu vas a desenvolupar durant tota la teva vida i que la política el càrrec públic és algo transitori, te diria que advocada. En aquest moment que soc càrrec públic i ja havia sigut diputada, és una activitat més que una professió que a mi m'omple molt. Esquerra Unida és una cantera de bons polítics o un mur per accedir al govern? Per a mi Esquerra Unida va ser el meu projecte polític durant molts anys. Per a Esquerra Unida jo no vaig formar part del futur del seu projecte polític i van prescindir de mi. Per a mi la definició seria això, no? La història avança, la vida avança i he trobat en compromís el meu projecte, no? I em podries dir 3 prioritats polítiques que tens a curt termini? A veure, prioritats polítiques, si anem a genèric, fer-li la vida més fàcil a les persones que han tingut menys sort. M'agradaria que tinguérem unes polítiques en medi ambient. Jo crec que el canvi climàtic és el major repte al que s'enfronta la humanitat. I el tercer desig, jo crec que seria que tot el món tinga la seguretat de que viu en una societat que l'acull. Si anem a lo més concret, amb la Conselleria tenim l'objectiu de posar en marxa el concert social amb les entitats, les ONGs, no? Al final que treballen en col·lectius desafavorits, en col·lectius empobrits, no? Que no només les decisions partisquen d'un govern, sinó que impliquem a la societat civil. M'agradaria poder tindre més recursos per a persones amb discapacitat o diversitat funcional i per a persones majors, que és el que estem treballant ara també, de tornar a apostar per lo públic, que s'havia abandonat durant 20 anys. M'agradaria aconseguir a curt termini aquest pacte valencià contra la violència de gènere, que és una de les coses més peremptòries que tenim. Quan es mata les dones en una societat vol dir que aquesta societat està malalta. Parlant una altra vegada de la violència de gènere, com et sents que al veure les mesures que s'estan prenent no ofereixen els resultats que volien? A vegades és com lluitar contra Goliat, no? De dir, és cert també que les societats més igualitàries solen tindre major número de casos de violència de gènere. Per un costat pense que estem entrant en un camí de més igualtat i que això provoca una reacció, però per altre costat pense que tenim que posar més com a societat per a poder protegir a les víctimes i sobretot per a avergonyir els agressors. Com és que València s'ha aconseguit fer una coalició entre Compromís, Podemos i PSOE i altres llocs d'Espanya no? Bueno, jo a això li diria que així hem construït un govern a la valenciana i nosaltres el que vam posar per davant era l'interès dels valencians i valencianes, no l'interès partidista. Nosaltres teníem clar que després de 20 anys de govern del Partit Popular, que havia instal·lat la corrupció en totes les institucions, que havia governat de manera despòtica, que havia pres unes decisions que afavorien a uns pocs i la gran majoria s'estava quedant per el camí. No? Jo sempre dic que és exportable la nostra experiència. Per què en altres llocs de l'Espanya no se va fer? Doncs haurà de preguntar-se-los a ells. Jo no ho entenc. Igual que no entenc que, havent una possibilitat de conformar un govern de canvi en Espanya, segueix governant Rajoy. I què penses que té el PP per a que tanta gent el voti? Això en tot cas se li haurà de preguntar a la gent que els vota, però certament ells van fer una cosa molt hàbil, no? Que era identificar lo normal en ells. Tot allò que era normal i valencià era el que votava PP. I els que no votaven PP o no pensàvem com el PP érem una espècie d'anomalia.
Aquest diumenge, en el periòdic, parlaven que els membres del bloc reclamaven més nacionalitat, més simpatia cap a Podemos i criticaven l'hiperlideratge de la teua figura. Com valora aquestes crítiques? Jo no tinc un hiperlideratge en Compromís. De fet, nosaltres no tenim un secretari general o una secretària general o un president o presidenta. Nosaltres tenim 4 coportaveus i jo sóc una de les 4. Compartint les decisions, fins i tot la responsabilitat d'organització la duen 2 persones. És compartida, un home i una dona. I la majoria dels nostres càrrecs se comparteixen. Això què ens dona? Ens dona més intel·ligència col·lectiva. I el fet de compartir els càrrecs fa que no n'hi hagi un que mana i els altres que escolten, sinó que l'opinió sempre se forma després d'un debat, d'un diàleg. Així és que jo crec que, afortunadament, en Compromís no hi ha hiperlideratges, sinó que n'hi ha lideratges compartits. Respecte al valencianisme, jo sí que crec que el Compromís és una força valencianista. I l'important no és que ho crega jo, que seria una opinió més, sinó que això és el que se reflecteix en les enquestes. Sovint veiem que els polítics fumen molt, tenen poc temps per fer esport, perden pes. Podríem dir que la vida política està relacionada amb la vida poc saludable? Realment no tenim molt de temps, i esport també no fem molt. Però vaja, sí que és cert que prediquem el que no fem. El Conseller de Sanitat diu que s'han de fer unes coses que estic segura que la majoria dels càrrecs d'aquest govern no fem. I amb quin polític de l'oposició s'aniria a prendre un cafè? A fer-me una cervesa aixina de risses en Alexis Marí. I amb el poc temps lliure que et queda, a quines activitats no renunciaria mai? A compartir amb els amics. I òbviament a la meva família. I podríem dir que Mónica Oltra ha tocat sostre amb la vicepresidència de la Generalitat? Doncs no ho sé. Això no és una resposta que jo tinc a la mà. Tampoc sé molt bé el que és tocar sostre. No sé, estic bé com estic ara. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, xiques.